Bon dia, sóc en Jordi d'Arc Gestió Cultural i avui ens trobem aquí a la Masia d'en Cabanyes per fer una visita guiada dintre del Centre d'Interpretació del Romanticisme Manuel de Cabanyes, aquest CIRMAC que tenim aquí i en el qual se'ns explica una mica la vida, la història i la casa d'aquesta família Cabanyes, els quals fa uns 200 anys aproximadament, a partir de l'any 1798, es van construir aquesta segona residència per venir a passar les vacances, per venir a passar els bons temps, tot i que sí que és cert que hi ha algun familiar que hi va viure una miqueta més. Això us ho explicarem una mica més endavant. Si m'acompanyeu, anirem a l'interior i els coneixerem una mica més. Bé, ja ens trobem a l'interior de la casa. Aquí la visita es divideix en dues parts. Una primera secció, que és la planta baixa, en la qual trobarem una exposició que ens expliquen els membres històrics, els membres destacats d'aquesta família Cabanyes, que correspon a fa uns 200 anys aproximadament. Ara us ho explicaré una mica més detalladament. Sí que és cert que després trobarem una segona secció, una segona part, en la qual podrem veure la casa tal qual ens la va deixar la família. Per començar, tenim en Manuel de Cabanyes, el germà petit, conegut sobretot per ser el poeta romàntic català per excel·lència. L'any 1833, que és l'any en què va morir, ens va deixar publicat, per exemple, els Preludios de Milira, el seu llibre, que és un recull de poemes amb un perfil, amb un sentit molt romàntic. Després, si veniu amb mi, us explico un parell de detalls d'en Joaquim de Cabanyes, el germà mitjà, i que en ell es reuneixen un parell de qualitats que en un primer moment semblen contraposades entre si. Aquest senyor era militar, però a la vegada era pintor, era artista, és a dir, barregem una vida molt estricta amb una vida moltes vegades lligada amb la bohèmia i trobades en una mateixa persona. De fet, ell mateix va ser professor de pintura a l'Acadèmia Militar d'Alcalá de Henares i també s'inclou dintre d'aquest mateix moviment romàntic, dins d'aquest romanticisme. Si veniu amb mi, us explicaré a la sala d'aquí al costat el germà que ens falta, en Josep Anton de Cabanyes. I aquí tenim el tercer germà, el germà gran, en Josep Anton de Cabanyes, hereu de la fortuna i del negoci familiar. En aquest cas és la producció, la venda de vi i aiguardent, el qual és un personatge destacat i molt interessant perquè és qui comença el tema del col·leccionisme en aquesta casa. Ell aprofita els seus viatges de negocis, posem pel cas per arreu d'Europa, per portar productes culturals estrangers fins aquí, productes que a ells els resultés interessant i l'incorporaven a la col·lecció de la casa. Interessant també és que del germà petit, d'en Manuel de Cabanyes, del germà mitjà, d'en Joaquim de Cabanyes, no hi va haver descendència, però d'en Josep Anton sí. Hereu seu, net, de fet, seu, és en Alexandre de Cabanyes. Veniu amb mi. Alexandre de Cabanyes és una persona històricament interessant i artísticament, culturalment, dins d'aquesta família, ja que és un dels pintors destacats al segle XX a Vilanova i la Geltrú, juntament amb Enric Cristòfol Ricard, amb Joaquim Mir, tot i que no era de Vilanova, va passar molt de temps vivint aquí. Podríem parlar del Cardona, podríem parlar de molts artistes, però amb ell l'hauríem d'incloure. Se'l considera l'últim modernista. Neix l'any 1877, mor el 1972, sent l'últim inquilí d'aquesta casa, sent l'última persona que, de fet, de manera permanent residia en aquesta masia, que ara, quan pugem a la planta superior, us ensenyarem una mica més detalladament.
Bé, ara ja ens trobem a la planta superior, de fet ens trobem a la sala de la música, una sala que habitualment trobem en molts museus, és un espai de divertiment, és un espai d'entreteniment. En aquella època penseu que no tenien televisions, que no tenien ràdios, que no tenien tota una sèrie d'entreteniments que nosaltres gaudim i per tant, escolta, què és el que feien? En què es divertien? En què s'entretenien? Sí que és cert que amb instruments musicals es dedicaven a recitar, a cantar, a tocar música, però sobretot el gran entreteniment d'aquella època és en certa manera, trobar-se, és gaudir dels familiars, dels coneguts, convidar-los i xerrar molt. A destacar-vos d'aquí dos objectes. Un primer, l'arpa estil imperi que podeu veure en el meu costat, amb un detall molt curiós. Té el cordatge creuat. Durant un temps aquestes arpes es van fer d'aquesta manera. Després van veure que això no acabava de funcionar massa bé i van tornar al cordatge en línia, que és el més habitual, és el que trobem avui en dia. I després, aquí a l'altra banda, tenim un piano Clementi, anomenat d'aquesta manera perquè el va construir una companyia que es deia Clementi & Co., una companyia anglesa, de fet situada a Londres, i la família Cabanyes va comprar aquest element en allà i el va transportar fins aquí. Això què ens diu? Doncs que tenia un gran poder adquisitiu. Ara estem molt habituats a poder comprar coses per internet i que ens les portin des de l'estranger, però en aquella època això estava a l'abast de molt poca gent, el fet de poder adquirir un producte a fora i portar-lo fins a casa, sobretot si estem parlant d'un piano d'aquesta qualitat. Bé, només un petit detall per acabar en aquesta sala, i és que en aquesta paret trobem una sèrie de quadres pintats, la gran majoria d'ells, per en Joaquim de Cabanyes, pintats per aquest germà mitjà del qual abans us n'havia parlat, i destacar-vos una cosa curiosa, un petit detall, que és aquest quadre que tenim aquí, en el qual es pot veure la masia fortificada de la família Cabanyes a Argentona. Els Cabanyes són originaris d'allà, són originaris d'Argentona, i una branca familiar és la que després va venir cap aquí a Vilanova i la Geltrú i s'hi va instal·lar. Doncs ara ens trobem a la biblioteca, un espai molt interessant perquè heu de pensar que en aquella època la gran majoria de gent no es podia permetre gairebé ni comprar llibres. El fet que una família benestant pogués adquirir-ne i acabés completant una col·lecció, acabés fent una biblioteca dins de la mateixa casa, és una cosa molt excepcional, que no trobem gaire sovint. Aquí trobem diferents llibres incorporats per en Josep Anton de Cabanyes, el germà gran, del que abans us he parlat també, i que, aprofitant aquests viatges per arreu, anava incorporant en aquest espai diferents volums. Com per exemple, i això m'agrada destacar, tenim el volum 1 i el volum 2, aquí al darrere els podeu veure, del Quixot, el ingenioso Hidalgo Don Quijote de la Mancha. En aquest cas el volum 1 és de 1608, és una edició 3 anys més tard que la primera edició del Quixot és de 1605, i en aquest cas el segon volum sí que és del 1615, que és quan es va publicar el segon volum del Quixot. A l'altra banda, en un altre espai de la biblioteca, també podem gaudir d'una edició del segle XVIII de les obres completes de William Shakespeare, una edició que cada volum porta la signatura de Josep Anton de Cabanyes. És un element força interessant també a tenir en compte. Bé, i en aquesta biblioteca vull destacar-vos un parell o tres d'elements bastant curiosos que hi podem trobar. Un d'ells és aquesta bola del món, aquest mapa mundi de l'any 1778 que va adquirir Llorenç de Cabanyes perquè incorporava els últims descobriments del capità James Cook. Però també, i això és molt interessant,
trobem diferents estils de plomes per escriure, alguna d'animal o algunes d'aquestes que ben bé podrien utilitzar els nostres avis durant el segle XX. Totes elles, evidentment, sucant amb tinter per poder escriure. No sé si us heu fixat mai, però en els bolígrafs que utilitzem avui en dia, tots ells a la punta duen una bola, que és la que controla la caiguda de la tinta perquè no es produeixin grans taques. Antigament, com que això no existia, ens podríem trobar en què, sucant en el tinter, escrivint en un paper, ens podria caure una gran taca de tinta. Per això existia el secant. Aquest secant d'aquí, que podeu veure, si us fixeu en l'etiqueta, és bastant curiós, porta inscrit la carpeta moderna. La carpeta moderna que és o era en el seu cas, una papereria que va obrir, si no m'equivoco, l'any 1916 a Vilanova i la Geltrú i que fins als anys 90 un hi podia comprar material com aquest que podeu trobar aquí. Un últim detall. L'esfera armilar de la biblioteca. Hi podem trobar un element que en molts casos hem vist a les pel·lícules i que ens resulta molt curiós. Molta gent no sap exactament per què serveix i és només per entendre com estan situades les constel·lacions en relació a la Terra. És aquest element que podeu veure aquí. Ara ja som a l'habitació de Manuel de Cabanyes, en el que hi podem trobar un llit senyorial, un llit que incorpora aquesta estructura amb cortinatge a la seva part superior i que, en certa manera, tenia dues funcions, el fet de tenir o de gaudir d'aquest espai així. Un d'ells és el de separar-se del terra, aquests llits sempre són molt alts, i això és per aconseguir estar d'una manera més sana, és a dir, ens separarem del terra, ens separarem de la brutícia, de la humitat, del que hi pugui haver, i així estarem més sants. I l'altra és una marca d'estatus social, és a dir, jo per aquí, a la meva sala, tindré convidats que ells puguin veure que jo em puc permetre tenir aquesta estructura, aquest cortinatge al voltant, que això marca un cert caché. El fet de tenir convidats és el que, en certa manera, fa que aquestes habitacions no s'anomenessin dormitoris, sinó que s'anomenessin sales i alcoves. Antigament aquests espais es construïen amb dues habitacions en una era la sala d'estar, en la que hi rebries els convidats, i l'altra era l'alcova, la sala per poder dormir. Un últim detall. És el braser que tenim als peus del llit. Aquest braser d'escates, per les marques que té a la cúpula, a la seva tapa, que el cobreixen, i que servia com a estufa. Antigament els brasers se'ls hi posava en el seu interior brasa, d'aquí el seu nom, o algun tipus de fusta, algun tipus de carbó, que permetien que la gent estigués escalfada, estigués calenta durant èpoques de molt de fred. Aquesta és l'habitació d'Alexandre de Cabanyes. Si us en recordeu, abans us he dit que va ser l'últim inquilí d'aquesta casa. Aquesta era la seva habitació, a la qual hi podem trobar un element molt interessant, i és eines de treball que ell tenia en el seu taller, que estava a la planta superior i que un cop es va canviar, part d'aquest material es va baixar en el museu per poder-lo mostrar en el públic. Hi podem trobar una paleta, hi podem trobar diferents pinzells, eines de treball, hi podem trobar un cavallet de pintura, però sobretot teniu aquí un quadre original seu, un quadre en el que hi ha representat una filla seva, la Núria. Bé, ara ja som a la saleta russa, saleta anomenada així perquè tot el material, tot el mobiliari que podeu veure aquí està treballat, està fabricat a Rússia i des d'allà portat fins a aquesta masia d'en Cabanyes. Detall molt curiós, i és que tota la fusta, si us fixeu, té gravat, té tallat en ella mateixa la representació del poder familiar, que és aquest pàmpol de vinya, és aquest raïm que, en certa manera, ens deixa veure això.
També, el quadre que podeu veure en aquesta paret està representat en Manuel de Cabanyes, aquest germà petit. És un quadre pintat, treballat per Joaquim Espalter, amic seu i pintor de la cort espanyola, el qual ja el va representar amb un cert posat romàntic, aquesta mirada a l'infinit, aquesta mà sobre el pit, aquest color de pell pàl·lid, o fins i tot els arcs neogòtics que s'hi poden veure pel darrere, ens representen una miqueta aquesta idea. Farem un canvi de terç i ara anirem a veure la galeria, aquest espai de la casa que ens dona a l'exterior i que ens deixa veure una mica les vistes que tenim pel voltant. Bé, doncs continuem a la galeria porticada, aquest espai que ens dona unes vistes del voltant de la casa molt interessants. Si bé és cert que ens hem de situar fa uns 200 anys en què no hi hauria les construccions que tenim avui en dia, és a dir, veuríem bosc, veuríem conreus. De fet, la casa es situaria molt més distant de la població. Això ens fa entendre que realment era un espai de relaxació, era un espai de descans. Arquitectònicament interessant perquè les masies catalanes acostumen a tenir galeries porticades, en tenen una en un costat, en tenen dues en paral·lel amb dos costats, però se'n troben molt poques que puguin tenir 3 galeries o tota una sencera que faci forma d'U al voltant del perímetre de la casa. I aquí en tenim una. Per això aquest espai és arquitectònicament molt interessant. Bé, ara ja som a la cuina, l'únic espai de servei que ens resta de la casa, el qual conté diferents elements interessants. Per exemple, un foc de llenya, un espai de cocció que té una curiositat, un petit forat aquí per disposar-hi una galleda amb aigua. A l'entrar en contacte amb la zona de cocció, amb la zona calenta, escalfa aquesta mateixa aigua. Al costat tenim també una mena de foc de llenya una mica més modern. És el que avui en dia vindríem a dir una cuina econòmica, que funciona amb un sistema molt similar a l'anterior. I, per últim, tenim una pica de marbre molt i molt gran, que té un element a destacar, i és que en tota la seva pica disposa d'una sèrie de marques que representen el treball de la cuinera. Són tot detalls fets per la cuinera quan treballava aquí. Bé, i per últim us mostrarem l'Espai Goya, l'espai que recull una sèrie de gravats de Francisco de Goya corresponent als Disparates. Per qui no ho sàpiga, Francisco de Goya té dues vessants a la seva vida. Una primera com a pintor de la cort, més protocolari, i una segona part, la qual recull tota una sèrie de gravats des dels caprichos als desastres de guerra, la tauromàquia o passant, per exemple, aquests mateixos Disparates. Aquí en tenim una dotzena, els quals són tot una sèrie de crítica social, la qual li va comportar molts problemes en el mateix Francisco de Goya i que forma part d'un conjunt al qual va acabar suposant una influència pels pintors i pels moviments artístics que van venir a posteriori, com el mateix surrealisme. Molt bé, doncs moltes gràcies per haver-nos acompanyat en aquesta visita a la masia d'en Cabanyes. Ens acomiadem i esperem veure'ns ben aviat. Cuideu-vos molt.